Al primer cop d'ull, tots són llums, colors i rialles, en un món de plomes i lluentons. Però, darrere l'escenari, es descobreix un món ben diferent. Un món menys lluent i potser no tan alegre. La vida de la gent d'un teatre ambulant com aquest és dura i monòtona. Cada dia igual i cada setmana en un lloc diferent. De poble en poble i de fira en fira. Aquesta vida encara és més dura i invariable pels treballadors més modestos, com per exemple el sastre de la companyia. Es muy duro, pero como a mí me gusta tanto, precisamente me llaman Pepe Feria, porque soy feriante, me gusta tanto la feria, porque no me llamo Pepe Feria, me llamo Salvador. Debajo de las candilejas hay mucho, mucho que explicar, pero dentro de eso hay mucha nobleza, ¿comprende? El teatro es noble y no hay rencor de ninguna especie. Són les 3 de la matinada de qualsevol dia d'estiu, en un poble de Castella. No importen el lloc ni la data, sempre és igual. Quan acaba l'última funció a la plaça, comença a desmuntar-se el teatre aquella mateixa nit, perquè l'endemà la companyia ha d'instal·lar-se en un altre poble o ciutat. Aquest és el Teatre Lido. Existeix amb diversos noms des de fa 50 anys i ha viscut la decadència progressiva de les revistes ambulants. Fa uns anys hi havia molts teatres d'aquesta mena per tot Espanya. Actualment només hi ha 2 empreses que s'hi dediquen, una de les quals, el Teatro Chino de Manolita Chen, està en una situació crítica. Tampoc no és gaire optimista la del Teatre Lido, perquè aquest estiu ha hagut de suspendre moltes funcions per falta de públic. La companyia artística del Teatre Lido la formen 16 persones i en total, fora de l'espectacle, hi treballen més de 40 persones. Després de desmuntar els decorats i de recollir els llums i el vestuari, la companyia va a Gijón, la pròxima destinació del teatre. El viatge comença la mateixa nit i acaba el matí següent, perquè no es pot perdre ni un dia. Quan arriben a Gijón, ja hi ha instal·lat l'embalat del teatre. Normalment, les companyies de revista de caràcter ambulant tenen 2 embalats per no perdre gaires dies muntant i desmuntant. Aquest cas és el del Teatre Lido. Quan la companyia arriba a Gijón, després de 8 hores de viatge, la necessitat més urgent és dormir. Les noies del ballet esperen amb el coixí als braços l'arribada del camió que els serveix de casa. Les ballarines, totes angleses, són de les poques persones de la companyia artística que viuen al costat del teatre i no en pensions o hotels. Bueno, mi misión aquí en el teatro, esta es mi casa, la cabina del camión. Mi trabajo consiste en llevar la caravana de las inglesas, que es la vivienda, digamos, ¿no? Son personas muy agradables, solo que no hablan español, pero en fin, son muy agradables. Mi trabajo es, pues, procurar que no le falte el agua, que no le falte la luz y que estén contentas. Les 8 noies que formen el ballet viuen juntes en aquest camió de dimensions reduïdes. Sovint, aquest tipus de companyia de revista ambulant porten ballarines de nacionalitat anglesa. Els motius que tenen les empreses per formar ballets anglesos són la millor qualitat i conjunció d'aquestes davant els ballets d'espanyoles i també les raons econòmiques. Resulten més barates. Aquestes noies, que passen la major part del temps sense fer res, perquè no assagen abans de les representacions, alternen la feina amb el turisme. Tenen de 16 a 22 anys i van començar a aprendre a ballar quan en tenien 4. Però quan van créixer es van adonar que no havien crescut prou per triomfar com a ballarines al seu país. És a dir, són baixes respecte a les ballarines professionals. Així, venir uns mesos a Espanya per treballar, encara que sigui en un teatre ambulant, és una sortida atractiva a pesar de les incomoditats de la seva casa estreta. And we also have a rota for washing our clothes. We do it weekly and normally it's in the small towns where there's no swimming pool or no discos or anything to do, so we don't get too bored. Earlier on in the year, we met up with a circus. All the girls have got friends in the circus. I particularly have a boyfriend in the circus. We're waiting now for them to come to this town because one of the girls, it's her birthday soon, and
she's having a party and she's having a beach party and she's waiting for them so that we can all have a party together with our friends. So that should be fun. A més del ballet, la majoria del personal que treballa al Teatre Lido viu en camions i rolots que se situen a prop de les instal·lacions. Aquesta vida contrasta amb la dels artistes que normalment s'allotgen en hotels i per qui la vida ambulant pot resultar més atractiva i divertida. Pienso con sinceridad que dura puede ser para los empleados o para las chicas del ballet, pero yo no duermo en caravana, duermo en hotel o en pensión o en hostal, voy en coche. Hombre, a veces el otro día hemos ido de Segovia a Gibraltar, por ejemplo, y de Gibraltar a Arévalo, que está en Ávila. Y vayas en coche, vayas en avión, es duro de todas las formas. Pero vamos, eso lo hago igual, esos viajes les hago igual estando en un portátil que yendo a una sala de fiestas. Unas por publicidad, otras por extravagancia. Ah, no. Lo mío, Lo mío es amor propio. mi marido. Mi marido y su amigo Héctor no hacen más que pasarme por las narices revistas con mujeres desnudas. ¿Qué si una tiene de esto? ¿Qué si la otra tiene de aquello? Y como yo tengo lo mío también, voy a demostrar que solo es cuestión de fotogenia. L'espectacle del Teatre Lido és el característic de la revista. Cançons, humor, balls i una petita dosi d'erotisme. La mano la tengo. Mírala. Dice que ya la tiene en la mano, que pronto se la ha sacado el tío. Oiga, ¿y qué negra es? ¡Que es negra! Oye, igual está ahí dentro el portero del Español. ¿Usted cree que le funciona? L'humor, com es demostra en aquest sketch que preparen un grup d'actors, és una mica barroer, amb abundància de grolleries. Però sembla que és l'humor que agrada més al públic i el que vol veure en aquest tipus de teatres ambulants. L'evolució dels gustos del públic determina, en part, els límits de l'espectacle. Per exemple, el nu integral, molt de moda durant els anys del Destape, ha quedat desfasat i ja no es practica. D'altra banda, les diferències entre el públic de ciutat i els dels pobles són cada cop més petites. El público del portátil es tan respetuoso como puede ser el del teatro, siempre y cuando el artista, lógicamente, se dé a respetar. Y uno de los éxitos que quizá el público más me admitan a mí por mi estilo de trabajo, porque ven que yo no soy una vedette que sale en plan frívolo, ni a ligar con el señor que está allí con su mujer, ni nada de eso, pues es mi número de la colasa, que no sé, nos divertimos todos y el público se lo pasa fenomenal. Pues venga, a ver, Manolo, bien agarradito. Bien agarradito. Y bien apretadito. Apretadito. Eso, a ver. Espera, Manolo, espera. Espera, que nos hemos enganchado. Espera. No tires, espera. Quita la mano que no veo, quita la mano que no veo. Espera, Manolo. Espera. ¿Pero qué llevas aquí que pincha? Los que se fuman lo tuyo, yo sé que son de postín. Me coges a puñado, Manolo. Pero a mi plin y plin. Mira, ya baila hasta sin música. Plomes, lluentons, música, humor... És el món de la revista. Un teatre que pot ser dels últims del seu gènere, ja que és molt incert el futur d'aquest tipus d'espectacles. I la situació actual indica que d'aquí a pocs anys serà difícil trobar teatres de revista ambulants, per la resposta escassa del públic i també per l'elevat cost d'una d'aquestes companyies. Tancar i que desapareixi. És l'únic futur que tenim. Con mis saludos